diagnosticar com a tal cap allà als 28 anys. El que passa és que anteriorment jo havia estat amb atacs de pànic, amb ansietat, amb aquestes coses, però clar, no tenien nom. Al principi vaig sentir un atac, que jo no sabia que era un atac, o sigui, vaig sentir una sensació d'ofec, de descontrol de mi mateixa. Després d'aquest atac, recordo que estava fent classes d'anglès al despatx que tenia amb el meu exmarit i de sobte li dic al profe: no sé què me passa, no sé què me passa, no puedo respirar. I me'n recordo que em va acompanyar a la Tecno i ja em van dir que tenia un atac de pànic o d'ansietat i em van donar la típica pastilla i tal. I aquí és el primer moment que vaig dir: tinc ansietat, que tampoc sabia què volia dir, què em passaria i què era, i que quedaria instaurat a la meva vida durant molts anys. I ha anat anant i venint a la meva vida, no? O sigui, penso que durant molt temps m'han anat acompanyant. Després, quan vaig patir el càncer de mama, va desaparèixer perquè el meu cap estava focalitzat en curar-me i sortir el millor possible d'això, i va desaparèixer. Vaig haver de prendre una pastilla hormonal pel càncer de mama, que l'he pres durant 5 anys i l'he deixat fa 8 mesos. Però el teu cap, quan la deixes, és com si inconscientment deixessis d'estar protegida per algo que farà que el càncer no torni a sortir. I a l'acabar això, jo crec que se m'ha tornat a disparar, però ara se m'ha disparat a lo bèstia, o sigui, porto un any i mig, dos, que ho estic passant molt malament. Mira, a aquesta edat, ja als 28 anys, vaig fer una crisi d'estar 5 setmanes sense sortir de casa. Vull dir que vaig deixar de fer moltes coses. Perquè els símptomes són moltíssims. Pots estar marejada, pots tindre la vista borrosa perquè la pupil·la se't dilata, pots tindre una sensació de descontrol. Molts. D'entrada, el fet de que sabia que havia de sortir al carrer a comprar, potser al súper de baix, vull dir, tampoc fer grans excursions, doncs començava amb diarrea, em costava sortir de casa, després, o sigui, era com si el meu cos anés posant diferents barreres que jo no pogués sortir. A travessar la plaça Catalunya, jo he trigat molts anys en travessar la plaça Catalunya. O sigui, l'ansietat no és l'agorafòbia, però jo, la meva ansietat era de seguida es barrejava amb això. Clar, això et deixa inhabilitada, et deixa incapacitada, perquè jo soc una dona absolutament activa, condueixo sidecars, però durant aquests anys he aconseguit una mica deixar-me paralitzada amb coses que vull fer. Es passa malament. Ets una persona que et vas fent tensa, que aprens a dissimular coses, perquè jo, per exemple, tenia molta por que les meves filles em veiessin malalta, saps? Ara no em considero malalta, però en aquells moments sí. Ni la meva mare. La meva mare em deia: oi, també, tot tan bé que tens, la vida que tens, i va, i tu et poses així. Clar, era com si a sobre encara tingués jo la culpa, m'entens? Em sentia molt, molt malament, molt malament. Vull dir, no vaig tenir una qualitat de vida com la que podia haver tingut. La veritat és que aprenc un tranquimacino diazepam de 0,25, que és lo más bajo del mundo, i no em creen cap efecte secundari. Mira, el primer que vaig seguir era l'anafradil i l'orfidal. Entremig vaig arribar a prendre fins a 3 orfidals, vull dir, a migdia, perquè m'agafaven aquestes taquicàrdies, el vertigen. No vaig prendre res més que aquestes dues, que les continuo prenent. Vaig cada setmana, cada 15 dies. A veure, la feina l'he de fer jo, perquè el que has de fer és que el teu cos assumeixi aquells símptomes. Que és molt dur? Sí, duríssim, perquè tens la sensació, no sé, que et passarà alguna cosa terrible, no? Des de morir-te, des de perdre el control, des de tornar-te boig, moltes coses. Llavors, la tècnica del doctor és aguantar aquests símptomes, perquè el cos, o sigui, l'ansietat, no et guanyi. L'objectiu que ara, amb el doctor Follana, doncs estic treballant, de dir, m'haig de donar un premi, per exemple, a hores d'ara, per exemple, jo de tant en tant tinc
atacs d'ansietat o atacs de pànic, però tinc una qualitat de vida. No deixo de sortir al carrer. Jo el que li diria que una persona que passa per això, que demani ajuda. Crec que és molt important demanar ajuda i trobar la persona més adequada que tu et sentis còmode i que d'això te'n surts. No és una malaltia, és un trastorn, són pors. Mira, que d'entrada no se senti malalta. I això és una cosa que vaig portar aquesta sensació que estava malalta molts anys i llavors ho passes malament, no? Sobretot que ho comuniqui als altres. I encara que per dintre sabrà que no l'entenen, perquè no t'entenen si no ho han tingut, però no digui, estic malalta d'ansietat, no. De tant en tant tinc unes crisis d'ansietat i això doncs, em fan viure doncs, males estones. Llavors, saps què faig? Quan tinc oportunitat de viure bones estones, les aprofito més i ja està.